principals d'aquest programa van dirigits al canvi de formes. Volem canviar la forma que té l'Ajuntament, que reflecteix l'Ajuntament. Volem més transparència. Volem que l'Ajuntament tingui les portes obertes, les finestres obertes, que es vegi com funciona, que es vegi què fa, per què ho fa, com ho fa. No volem que sigui una cosa opaca que decideixin per nosaltres. Volem que l'Ajuntament i la gent que hi treballa tingui una vocació de servei, que estan dirigits al públic i que per això ens ajudin a tots nosaltres a fer de la nostra vida una mica més fàcil. Volem que l'Ajuntament tingui promocioni la igualtat, que tots tinguem les mateixes oportunitats, que tots gaudim de les mateixes oportunitats. No volem que es designi a dit aquelles coses que són importants per tots. Volem gaudir tots de les possibilitats. Volem que aquest Ajuntament sigui professional i auster, perquè en els temps de crisi que estem immersos, creiem que només se'n pot treure amb el treball professional i auster. Volem que l'Ajuntament faciliti la participació real de tota la gent, de tots els àmbits, de totes les edats. Que la gent que està a l'Ajuntament també pugui participar. Tots els partits polítics, no només els que el governen, sinó tots els partits. Volem que el nostre Ajuntament sigui objectiu, que els concursos que s'hi presenten els puguem veure tots, que puguem veure com s'atorguen els projectes. Per anar concretant i anar avançant en les idees del nostre programa, la primera i més important en el moment que vivim és el treball. I creiem que l'Ajuntament, per tal d'aconseguir que la situació de molts dels vilatans que es troben en atur i aquells que volen millorar en el seu àmbit professional, creiem que ha de promocionar totalment la innovació, perquè a partir de la innovació canviarem el model aquest obsolet de construcció. També és important a l'hora de millorar la situació és la formació de tots els vilatans, ja que molts han entrat en el món laboral dirigits al món de la construcció perquè en els moments anteriors a aquest era molt fàcil i hi havia molta demanda de professionals en la construcció, entraven i ara s'han quedat que no tenen cap mena de formació i es troben a l'atur i no poden anar cap a altres camins. Creiem en el reciclatge de tota aquesta gent. També un punt molt important és l'autoocupació i el recolzament als empresaris i als aturats que volen emprendre noves formes de treball i que ells mateixos volen sortir de la situació. El següent punt, i no per això menys important, és el tema dels serveis. Com molt bé ha dit la Dolores abans, el mèrit no és de qui inaugura, no és de qui engega el projecte. El mèrit és de la gent que està al poble, de la gent que està a l'Ajuntament, de tot. Si no hi hagués gent al poble, no es farien projectes. Si no hi hagués gent treballant a l'Ajuntament, no s'engegarien projectes. El mèrit és de tothom, no de qui inaugura, no de qui engega el projecte, sinó de tothom. Aquests serveis han d'estar prioritzats. No pot ser que sigui... Evidentment, una biblioteca és necessària, però no és prioritària en aquest moment. Cada moment té unes prioritats.
I en aquest moment creiem que és molt més prioritari un camp nou o una residència per la gent gran. Per què? No només per la gent gran, que sí, evidentment, amb ells els anirà molt bé, però també per la gent de Masquefa. Una residència porta molts llocs de treball. Hi ha molta gent treballant darrere una residència. En canvi, un camp de futbol, que per cert ja és una instal·lació que teníem, l'únic que està renovada, i evidentment, com millor sigui, millor gaudiran els nens. Però no genera llocs de treball. Un jardí nou no genera llocs de treball. Sí, potser en aquell moment específic, però després, brigada per anar en temps puntuals arreglant-ho i ja està. Però no és un treball continu. També creiem que és important tenir un model de poble. Creiem que hem d'aturar el creixement del poble que ha tingut aquests anys, parar-lo una mica i adequar aquest creixement que hem patit i que s'ha produït els últims anys i adequar-ho amb els serveis que es necessiten. I un dels punts que creiem que pot fer que l'Ajuntament tingui una nova imatge o que canvi la seva imatge és la creació del defensor del ciutadà. Creiem que és una eina molt important que pot fer que l'Ajuntament s'apropi al poble i que el poble cregui que l'Ajuntament li pot solucionar els seus problemes. En quant a comunicació, un dels aspectes que des d'APM i després des de Progrés Municipal vam tenir més clar que s'havia de canviar, des d'un principi. Comunicació per aconseguir transparència. Perquè això farà que l'augment a l'accessibilitat a l'Ajuntament sigui una realitat. Modificar el tema d'internet amb la pàgina web de l'Ajuntament, que sigui molt més accessible, que per algú, no només del poble, sinó de fora del poble, pugui consultar i li pugui servir. Per exemple, no hi ha un mapa del poble en la pàgina web de l'Ajuntament. Una persona que, per exemple, vol visitar Masquefa no podrà trobar el CRAT, no podrà trobar el cementiri vell. Ho haurà de preguntar, però potser si no ho veu en un mapa deixarà de venir, perquè dirà, doncs aquí no hi ha res. La ràdio, la televisió de Masquefa també creiem que haurien de ser, que s'hauria de difondre molt més. Els plens haurien de ser totalment públics, participatius, que tothom pugui participar. Evidentment que ha d'estar regulada la participació, però una cosa és que estigui regulada i una altra cosa que es reguli per intentar que no siguin transparents. La revista municipal, crec que de la revista municipal ja s'han dit moltes coses durant aquests últims 4 anys. Ja en cada número veiem els escrits de l'oposició en què es demanava tenir més possibilitats d'opinió. Per això és municipal, és de tot. En quant al medi ambient, creiem que és un punt que ens toca molt en la gent de Masquefa, en el qual hem volgut sempre donar-li molta importància i al final no aconseguíem res. I em refereixo sobretot al tema de l'abocador.
molts de nosaltres hem lluitat perquè no continués creixent i ha crescut. Realment, el tema de l'abocador és difícil, ja que decideixen per nosaltres, no decidim nosaltres. És cert que en els últims anys s'ha firmat un conveni pel qual l'Ajuntament rep diners a costa de callar la boca i de no posar problemes a l'empresa que ho explota. Però sí, en aquest conveni hi havia un altre, a part de diners, l'empresa s'havia compromès a realitzar una barrera verda perquè com a mínim, encara que ho oloressin, com a mínim no veiessin d'on ve l'olor. Però res, jo no veig ninguna barrera verda, jo veig que la muntanya cada dia continua sent més gran. Els residus que veiem, hi ha alguns abocadors, la majoria ja controlats i que s'han estat controlant durant els últims anys, però continuen havent-hi de nou. Inclús a vegades sembla ser que se'n creen de nou, ja sigui abocant terra o abocant residus de la construcció, perquè veiem que hi ha un descontrol total, s'ha d'augmentar el control. També ens agradaria crear rutes verdes perquè la gent de Masquefa pugui anar passejant pel seu entorn, pugui anar a Piera passejant, pugui anar als Hostalets passejant, pugui anar a Sant Esteve passejant, pugui anar a Sant Llorenç a passejar. No és necessari, és necessari que hi hagi rutes verdes senyalitzades perquè la gent pugui fer activitat per elles. El manteniment també és important. Ahir, no sé, suposo que molts de vosaltres ho sabreu, a Can Parellada, a la Riera, s'hi va produir un incendi. No té ningú més inconvenient que tenir un perill al costat. Però un perill important, perquè el manteniment dels boscos, que l'ADF fa, però no és totalment, no s'ha aconseguit del tot. Parlava amb uns veïns de la Riera i deien: jo és que si comença a prendre el bosc, m'arriba fins a dintre casa, perquè no es respecten els límits de seguretat. Si aquell incendi hagués anat a més, hagués pujat fins les cases. I hi ha una llei que marca uns límits de seguretat i això no es segueix. I no es segueix no perquè no hi hagi la possibilitat de fer-ho bé, perquè en les últimes setmanes s'han convocat classes de peó forestal, però se'ls ha dit que no hi havia feina de peó forestal i se'ls ha introduït dintre de la brigada a fer altres tasques. Esperem que en aquest estiu no haguem de patir ningú incendi. L'últim punt en el medi ambient és el tema d'energies renovables. Nosaltres creiem que pot ser un dels punts de partida d'aquest canvi que hem de fer. És un canvi de model. Creiem que les energies renovables poden plantejar punts no només en el medi ambient, sinó en l'ocupació. Creiem que podem fer de Masquefa un lloc en el qual les energies renovables marquin el punt d'inflexió en aquest moment. Els serveis socials, que ara mateix estan obsolets, ja que quan es demana hora et donen hora a 2 mesos vista, s'han d'augmentar l'eficiència en la que treballa i això implicarà major rendiment. No vol dir que la gent que hi hagi treballi malament, segurament treballa el millor que pot,
però potser és que es necessita més gent, també. Dintre dels serveis socials, creiem que la integració de la gent que ve de fora és molt important. Per això creiem que ha d'estar el pla d'integració ha d'estar dintre del pla d'educació de la vila. En quant a joventut, què direm de la joventut? Els grans oblidats. S'ha pensat en dotar, i per això hi havia estudis que així ho recomanaven, de llocs, d'espais. I se'ls ha dotat, és veritat, s'ha construït un casal de joves. Un casal de joves que no ofereix una possibilitats a tot el jovent, ja que a les 8 tanca i ja no es deixa d'explotar el seu horari. És important que un casal de joves sigui totalment autogestionat per als joves, perquè oferirà allò que els joves volen. També és important que s'augmentin les oportunitats i siguin més estables les oportunitats d'oci a la vila, ja que la majoria de joves marxen a altres poblacions a gaudir de l'oci. Oci no vol dir només anar a la discoteca, anar a la festa. Vol dir poder gaudir d'una obra de teatre, vol dir poder gaudir d'un concert de música, vol dir moltes coses. També, en quant a joventut, creiem que s'ha de fomentar projectes d'hàbits saludables. Cert que s'estan implantant alguns, però crec que no arriben al suficient. Esport. Una de les temàtiques que a mi em toca de molt a prop. Creiem que l'esport és una eina molt important. És una eina de socialització bàsica en qualsevol població. I és una eina que afavoreix la salut i la creació d'hàbits. Per això creiem que la promoció de l'esport ha de ser bàsica i ha de ser promocionada des d'unes línies generals, des d'uns punts que ens portin a aquest punt d'importància en què l'esport ens doni valors. També una de les dificultats que ara mateix tots els clubs es troben i a la qual s'han fet els ulls grossos, la vista grossa en aquests últims anys, és el tema de les instal·lacions. Obsoletes totalment, sobretot el tema del pavelló, i creiem que s'haurien d'optimitzar els espais que existeixen i aquells que existeixen intentar-los dotar de la millor qualitat possible, ja que molts dels clubs estan entrenant en situacions en les que no són les més adequades a l'hora de competir. En el punt de cultura i tradició volem, com ja hem comentat abans, creiem que la festa major o les festes majors creiem que no atrauen a la població, no estan atraient a la població o a la majoria de la població de Masquefa. No ens les fem nostres, no ens les hem fet nostres i creiem que és un punt d'unió, de participació de tot el poble que creiem que hauria de ser cabdal. Creiem en que la comissió de festes hagi de ser oberta a tothom, que tothom hi pugui participar, d'una manera o altra. Estem en un moment en què la participació és molt fàcil. Hi ha tecnologies que ho permeten sense moure't de casa. Hi ha mils d'oportunitats. No fa falta ara reunir-se tots en el mateix lloc al mateix moment. Podem participar de moltes formes, tothom té idees.
També les entitats. Creiem que han sigut totalment oblidades, la majoria. La majoria han sigut oblidades i elles fan la major part de feina perquè nosaltres estiguem gaudint del nostre poble. També les festes de barri o de les urbanitzacions, les quals han deixat de ser promocionades per l'Ajuntament, creiem que han de tenir una major projecció, que han de tenir una major importància dintre de les festes i de les tradicions d'aquí a Masquefa i creiem que s'han d'apoyar totalment. També el tema de les subvencions. Creiem que per rebre una subvenció ha d'haver un projecte darrere amb força, encara lluç, ben presentat, amb els seus punts claus, amb els seus objectius. Si no, no hauria de donar-se la possibilitat de gaudir d'aquestes subvencions. En quant a les urbanitzacions, crec que és evident la imatge que tenen. Crec que és evident que han quedat relegades a un segon pla. Crec que és evident que no s'ha fet tot el treball o tota l'ajuda que es pot presentar de part de l'Ajuntament. Crec que en la integració de les urbanitzacions. Les urbanitzacions han de ser més poble. Ja sigui a partir de la llei de barris, a partir del que sigui, d'ajudes directes a l'Ajuntament. En el punt de la gent gran, que per cert veig bastanta gent, creiem molt en la gent gran. Creiem que han de participar. Que han de participar per què? Perquè són l'experiència, són la història del poble. Són els que ens permetran donar el punt de sortida cap al poble del futur. Ells ens donen la facilitat per crear el futur Masquefa. Creiem que ells ens han de portar tota aquesta experiència i nosaltres rebre-la com a informació per millorar el poble. Però també a ells se'ls ha de donar alguna cosa. Hem de millorar la seva qualitat de vida. Hem de millorar l'assistència que ells reben. En educació, creiem que s'ha promocionat un pla educatiu de la vila que bàsicament no compta amb el suport de l'Ajuntament. No compta amb la voluntat de l'Ajuntament de portar-lo endavant. Els tècnics hi creuen en ell. La gent hi creu en ell, però l'Ajuntament no hi creu. I si l'Ajuntament no hi creu, no té valor un pla educatiu. Creiem que ha de ser un punt central del desenvolupament de Masquefa i que creï aquesta unió entre tots els habitants. Creiem que en educació hem de controlar la despesa familiar, hem d'ajudar a que aquesta disminueixi, hem de potenciar el paper de les AMPAs, hem de potenciar-los perquè siguin gestores d'aquesta disminució de la despesa familiar, que ajudin a les famílies. Hem d'aconseguir que la llar d'infants sigui per tothom, que sigui possible que tothom gaudeixi d'una plaça, que sigui possible
que tots els nens que van naixent tinguin una plaça. I només us donaré un exemple. La llar d'infants que tenim aquí a Masquefa, quan va ser construïda, amb tanta poca previsió, que va quedar obsoleta el dia de la inauguració. Ja hi havia menys places de les que es necessitaven. I no s'havia pensat en fer una llar d'infants que pogués créixer. El projecte no ho permetia. Per la qual cosa no es va tenir suficient previsió i va quedar obsoleta. També creiem que l'Ajuntament ha de facilitar la conciliació de la vida familiar i la vida laboral. Ha de permetre que, com molta gent de la població que va treballar fora, pugui gaudir de la conciliació familiar. Ha de poder deixar els nens sense més dificultat, ja sigui en sistema d'acollida, diguem-li com vulguem. Però si ha de marxar a les 6 del matí, que tingui possibilitats de deixar-ho en bona situació. La biblioteca. No sé com és. Hi he entrat una vegada i de casualitat, ja que els horaris que estan establerts, a mi, com a molts de nosaltres, no podem gaudir d'ella. Té uns horaris totalment estranys. Qui treballa de tarda no pot gaudir, només està obert a la tarda. Els estudiants que treballen pel matí o estudien a la tarda i estudien fora no poden anar a segons quines hores. Creiem que els horaris han de ser per tothom i s'ha de pensar en tothom i s'ha de pensar en donar aquest servei. També el transport escolar ens comprometem a que continuï sent gratuït, a lluitar perquè sigui gratuït. En salut, què dir de salut, no? Podíem estar gaudint ja del CAP i no ho estem fent. Creiem que el CAP ha de vertebrar tot el tema de la salut. A través de plans municipals de salut, de programes d'activitat física, esport i salut, que estan funcionant molt i molt bé en altres poblacions del nostre voltant. En quant a la seguretat ciutadana, creiem que ha de ser un valor que estigui, que ja sigui, que la gent ho entengui, que la gent el respecti i que els cossos de seguretat tinguin uns protocols que a la gent els faciliti l'accés a ells, que estiguin al servei del poble. Ja per anar concloent, explicarem aquells grans projectes que ens dirigiran cap al futur, que veurem les possibilitats que tenim de desenvolupar-los. Creiem que el principal i el més important és la residència per la gent gran. Creiem que és el més important, per això el tenim en primer lloc. Perquè no només, com he dit abans, no només és per la gent gran, és per molta gent que està a l'atur, és per molta gent que podria aconseguir feina. En segon punt, creiem que s'ha de millorar l'accés a l'habitatge de la gent jove. Busquem la necessitat d'emancipar-nos. A través ja sigui d'habitatges de protecció oficial i
i de lloguer just. Creiem que el jovent d'avui ha de poder marxar de casa quan cregui que ha de marxar de casa, no quan li deixi la societat marxar. Un altre dels punts, i que segurament tothom en farà ressò, tots els grups polítics en faran ressò, és la piscina municipal, la piscina coberta. Creiem que és un punt molt important, ja que ens proporciona salut. És un punt per millorar els hàbits saludables. Però creiem que és bastant difícil portar-ho ara mateix. Creiem que és molt difícil en la situació que es troba l'Ajuntament. Altres punts, com el tema del museu etnogràfic, poden facilitar que augmenti el turisme. Juntament amb el desenvolupament del Prat, creiem que han de ser dos punts que facin que la gent de fora de la vila vingui a visitar-nos. Que gasti en el poble, que faci créixer el poble. Per últim, el mercat municipal, que creiem que és un punt molt important i que juntament amb un acord amb l'Associació de Comerciants hauríem de portar-ho endavant, ja que milloraria el comerç de proximitat. I això és tot. Crec que he intentat deixar els punts del programa al màxim clars possibles. Potser m'he allargat una miqueta, però bueno, espero que es vegi recompensat després amb unes olives i... Moltes gràcies per haver-nos acompanyat i ara us deixaré amb la Isis i ella ens parlarà del futur que tenim.